Remollà és una pedania del poble de Vandellòs. Va ser poblat en el seu temps, va durar fins a la Guerra Civil perquè pujava la gent de Vandellòs i d'Hospitalet a refugiar-se. Bàsicament Remollà va ser un poble agrícola i ramader. Ramader es dedicava a les cabres i agrícola a tot el que era els avellaners, ametllers, olivers. Llavors també es dedicaven a fer carbó. El carbó el baixaven a Tarragona per vendre'l i les avellanes i els fruits secs que feien els baixaven a Reus per vendre'l. El poble de Fatxes, però si busques la informació a internet et diu que és un barri de Vandellòs. Està totalment derruït i l'únic que ara hi ha una casa que l'estan reformant, però és l'única casa del poble que de moment l'estan reformant. A contraposició de Remollà, que ja n'hem vist 4 o 5 que estaven ja reformades i que per tant hi ha gent que hi puja a viure-hi, o de segona residència, aquí només n'hi ha una que l'estan ara començant a reformar. Ara estem a Gavadà, un dels altres pobles que formen Vandellòs, un dels altres pobles abandonats que formen Vandellòs. Tots aquests pobles o barris de Vandellòs els tenen l'apodo, que no sé com es diu en català, de masia. Doncs això és Masia Gavadà. Està com Fatxes, han estat ruïnós i queden 3 cases, 4 cases i una aquí al costat de la carretera. M'estic bevent un caldet calentonet, perquè fot un fred que pela, Això és la masia de Genesies, un dels altres barris abandonats de Vandellòs. Aquesta és molt petitona i té el mateix nom que la mola que té al seu costat, que és la mola de Genesies, on a dalt hi ha les restes d'un poblat iber.
Som a Masia Castelló, fot un fred que pela aquí dalt, és un també dels pobles que pertanyen a Vandellòs. Hi ha l'associació que es dedica a restaurar totes les cases d'aquí dalt del poble, hi ha bastantes de restaurades, i llavors ho aprofiten i fan el pessebre dels estels als vols de Nadal. I llavors, però aquest any, a causa de la pandèmia, doncs no hi ha hagut pessebre dels estels. És una torre que van descobrir fa poc i pertany al segle XV. Se suposa que és el que dona nom al poble, Masia Castelló, a partir d'una torre d'un castell. I fins aquí la ruta d'avui, pels pobles abandonats del Baix Camp. I no us oblideu de subscriure-vos i apreteu la campaneta.